Entre els mesos de juliol i agost, d'abril i juliol, està previst que s'inauguri l'ampliació de la biblioteca, unes obres que multiplicaran per 3 l'espai que hi havia fins ara. El 90% de les obres ja estan fetes i hem tingut l'oportunitat de veure com avancen. Aquesta sala servirà per fer-hi xerrades, conferències i tallers, un espai necessari sobretot davant la saturació d'ús de la sala de les columnes. Fora del soterrani de la biblioteca, on hi haurà zona de magatzem i despatxos, ja s'hi dibuixa una escala de pedra que servirà per fer-hi espectacles i també lectura a l'exterior quan faci bon temps. Al primer pis ha desaparegut l'antiga porta d'entrada, l'escala central i l'ascensor. Ara només hi ha amples sales per acollir llibres i unes vistes estiuenques molt temptadores. La sala més cap al nord es dedicarà a la zona infantil i la del primer pis serà l'aula multimèdia, equipada amb ordinadors per fer-hi cursos de formació. El que també ja s'ha instal·lat és el sistema de climatització utilitzant l'energia geotèrmica. Aquests tubs s'inserten a 80 metres de superfície dins la terra per recollir l'escalfor i també el fred de l'interior, que permetrà climatitzar amb un sistema més ecològic aquest nou equipament. Un altre edifici en obres és l'antic edifici de Can Llibre, que fins al juliol acollia l'ambulatori. Amb el trasllat d'aquest servei a Can Borràs, Can Llibre es convertirà en oficines municipals. Les obres, finançades entre l'Ajuntament i Caixa Catalunya, s'acabaran d'aquí a 5 mesos i permetran que a la planta baixa s'instal·li l'oficina d'atenció al ciutadà. A les plantes posteriors s'hi traslladaran alguns despatxos de tècnics i regidories. I aquest, amb aquestes vistes privilegiades, serà el despatx del primer tinent d'alcalde. En aquí també hi haurà els serveis territorials que provisionalment ara són al barri de la Riera. Les últimes obres que han acabat són les de l'Arxiu Municipal a Can Xicola, on encara es treballa per ordenar tots els documents de Cardedeu, inclòs aquestes primeres parcel·lacions que daten de finals del segle XIX. Durant aquest any també està previst que s'allargui l'illa de vianants de la Diagonal Fiveller fins a l'Avinguda Rei en Jaume, reformant també la plaça Marviader. Amb el fons d'inversió local que ha atorgat el govern espanyol, entre els mesos de maig i novembre s'obrirà el carrer Jaume Campmajor i s'ampliaran les oficines de les entitats esportives al pavelló. Aquestes obres començaran el mes de juny i es construirà un edifici a continuació del que hi ha actualment i es canviarà la ubicació de l'entrada del pavelló, que serà amb una nova porta al carrer Jaume Campmajor. És el seu conjunt, aquest pla, és un pla molt positiu. És molt positiu perquè per la província de Barcelona representa que amb el que queda d'any s'han d'invertir uns 900 milions d'euros. És una quantitat molt important. Amb això no resolen els problemes dels ajuntaments des del punt de vista del seu finançament, però sí que és veritat que accions com aquestes són molt positives perquè permeten als ajuntaments abordar inversions, accions que no tenien previstes i que ara sí que les podran fer. Amb els diners de l'Estat també es reformarà l'avinguda Eduard Corbella, la Mongia, el sostre de la Sala Sarau i el Parc de la Serreta.